de la calma molt fàcil i molt ràpid, per quan estigueu nerviosos poder-vos calmar. Els materials són una ampolla de vidre o de plàstic. Ha de ser llisa sense arrugues. Aigua calenta, però si és una ampolla de plàstic, ha d'estar tèbia tirant cap a calenta perquè es podria arrugar el plàstic. Gomina. També podeu utilitzar cola transparent. I purpurina. Pot ser purpurina o pedretes de colors, això el que vosaltres vulgueu. El primer pas és posar la gomina al pot de vidre o l'ampolla de plàstic. Més o menys heu de posar 2 dits. Com més gomina o cola transparent poseu, més lenta anirà la purpurina i com menys en fiqueu, més ràpid anirà. Més o menys heu de posar 2 dits. El següent pas és posar l'aigua calenta al pot de vidre. Seguidament hi posem les pedretes i tota la purpurina. I heu de posar bastanta purpurina, perquè si no es veu molta aigua i gairebé no es veu la purpurina. De tant en tant ho aneu tapant i barrejant. S'ha de dissoldre la gomina. Si la purpurina es mou molt ràpid, hi heu de ficar una mica més de gomina. Ho barregem molt bé, la gomina no s'ha de veure. Us podeu ajudar d'un pal, però és millor tapar-ho i barrejar-ho. Quan ho tingueu com vulgueu, ho tapeu i ja teniu el vostre pot. Si voleu el podeu decorar, però no és necessari. Ho tapeu molt fort i si és necessari ho podeu enganxar amb una mica de cola. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, subscriu-te i dona-li un like. Fins la pròxima!